Qui era Francis Drake? Bé, el context històric és molt important per saber, perquè no ens diguin després tothom és català, no? Jo ho reduiré a un fet, que és que la geoestratègia, amb el descobriment d'Amèrica, ha passat de la Mediterrània a l'Atlàntic. Llavors, segurament els portuguesos eren els que... El poso més davant. Sí, no, vale. Ja li poso més al davant. Bé, doncs segurament eren els portuguesos els que coneixien primer les rutes per anar a Amèrica, però la jugada del rei Ferran era posar un papa a València que legitimava que els catalans poguessin anar cap allà. El drama és que va aparèixer una dinastia estrangera, que són els Habsburgs, i van entrar pel costat més feble de la península, a Castella, una terra d'ovelles i de blat, i es va apoderar del descobriment d'Amèrica. Llavors, els catalans el que no van fer va ser protestar pel Twitter, sinó que van actuar amb molta energia. Una de les coses que podien haver fet era, si el monarca era estranger, foraster, l'Habsburg, era recuperar la pròpia legitimitat dinàstica, i això significava anar a buscar la filla del rei Ferran, que era la Caterina d'Aragó, que la tenim a Anglaterra, casada amb el rei d'allà. Anglaterra va molt bé perquè és un dels frontals que et porten a l'Atlàntic. Llavors, el Felip II és aquest. Llavors, la Caterina d'Aragó, la seva íntima amiga era l'Anna Bolena, i totes dues van tenir dues filles que després van ser reines en solitari d'Anglaterra. Una, la Maria Tudor, que era la filla de la Caterina, i llavors aquesta senyora es va encarregar de fer una noblesa nova a base de tallar colls allà, no? Llavors, seguint aquesta hipòtesi de que els catalans seguien la seva senyora natural, diguem-ne la Caterina, i després la Maria Tudor, tenim que la jugada d'en Felip II era la millor, que era casar-se amb ella, i després cadascú a casa seva, que era una manera d'anul·lar-la. Llavors, després d'ella, ve la reina Elisabet, i amb ella apareixen Shakespeare i també en Francis Drake. Bé, en Francis Drake, el títol del simposi ja és un spoiler, perquè ha d'estar referit a Catalunya. Llavors us ensenyaré dues coses gracioses de les interlocutòries que va fer la Inquisició espanyola a Amèrica. Una és aquesta, que és en Francis Drake descobreix una illa a Indonèsia, i si mireu l'última línia la va anomenar barretina, que no és una paraula anglesa, no? I llavors tenim també un testimoni d'un jove portuguès que es va anomenar Pasqual. Ell va estar en el vaixell d'en Francis Drake, i quan la Inquisició li demana qui hi havia en el vaixell d'en Francis Drake, si mireu la tercera línia, al final, diu told the witness that those men were not Englishmen. O sigui, no eren anglesos els que estaven al vaixell d'en Francis Drake, diu, sinó que eren il·legible. No es pot llegir, sempre es passa igual. Bé, llavors haurem d'agafar un altre camí per veure qui era en Francis Drake. Ens han dit que era un podeu. Això és molt estrany perquè era el millor navegant de l'època, coneixia les rutes per anar a Amèrica, això eren secrets d'estat. I a més anava a Portugal i aconseguia els mapes. Això amb un home de taverna no l'haguessin donat mai. Llavors també, encara que sigui un detall frívol, la reina Elisabet es va fer un penjoll molt valuós amb la seva cara i li va regalar a en Francis Drake. I això fa ballar el cap als anglesos, perquè això només es regalava a gent de dins de la cort, mai amb un podeu. Per tant, el que faré serà buscar un fil per veure si trobem almiralls que siguin família d'en Francis Drake o la noblesa, no? Llavors trobem aquest bon home, que és en Francis Rossell. Rossell pot ser un cognom català o occità. Aquest senyor era el seu padrí, i diuen els anglesos que per això en Francis Drake es deia Francis. Bé, el seu pare, el pare d'en Francis, era en Joan Rossell. Aquest senyor li deien el Gascó. I aquest senyor, entre molts títols que tenia el d'almirall, o sigui, ja en tenim un. Almirall podia ser un títol honorífic, però en aquest cas aquest senyor era navegant, era mercader de vins. Llavors, el que m'ha cridat l'atenció d'en Joan Rossell era el seu escut d'armes, que seria aquest, no m'ha quedat gaire bé, que és de l'ordre de Garret, i a dalt veiem que hi ha dos lleons amb unes petxines a sobre, un parell de torres i 3 peixos, no? Ho dic per comparar-lo amb el del seu fill, en Francis, el padrí, que seria aquest, no? Aquí tenim un sol lleó, una sola torre, i això que a ulls d'un català dius, això em sona molt, no? I una mitja lluna, que abans n'hem parlat i poder tindria alguna relació, no? Llavors, que aparegui aquesta mena de bandera catalana aquí, feia pensar, aviam si no vindria de la mare.
La mare és un film molt interessant, que ens explicaria moltes coses. Jo reuniré simplement a dir que és l'única persona en el món que tenia aquest cognom, segurament és un acrònim, però el que ens interessa aquí és l'escut, no sé si es veu bé, a la banda esquerra, si us ho veig, semblaria l'escaquejat dels urgells, i a l'altra banda teníem aquell lleó amb les petxines, que com veiem és el que té el seu fill, no? Llavors, per trobar això, aquesta mena de bandera catalana, com està estirada, sembla remetre al comtat d'Empúries, però són només 3 faixes, i allà n'hi ha 4. El que passa és que en aquest mateix moment els comtes d'Empúries eren ducs de Sogorb, que seria aquest altre escut. Aquí tenim el lleó i la torre. Clar, això surt de molts escuts, la bandera catalana i la de Sicília. Llavors, així, ara encara que poder el fil no quedi gaire bé, si volguéssim fer un sol distintiu entre Empúries i Sogorb... Sí, no, és que bufa molt, saps? Entre Empúries i Sogorb, per estalviar espai, el que podríem fer seria tombar la bandera catalana, i com hi ha 4 faixes és la catalana, i com està tombada és la d'Empúries. Això ja et dic que potser s'aguanta d'un fil, però ja que estem a Empúries i a Sogorb, mirem què està passant. Llavors, en el moment àlgid d'en Francis Drake, què vol dir? En el moment àlgid d'en Francis Drake, la titular és la Joana d'Aragó i de Cardona. Aquesta dona és l'última del tronc principal dels Cardona, per tant hauria de tenir unes rendes fabuloses, però les té segrestades, perquè es veu que els Cardona deuen molts diners. Això, si deuen diners ja els podríem haver pagat, no? Però també es troba que els suburbins s'han rebel·lat i demanen que sigui el rei el que es faci càrrec del ducat, no? I això és estrany perquè els Cardona tractaven molt bé la gent de Sogorb. De fet, ella no era la titular era el seu germà gran, Alfons d'Aragó i de Cardona, i aquest noi, heu vist que va morir només amb 14 anys, el pare es deia Alfons d'Aragó i de Portugal, un altre almirall, de la família portuguesa i de la família d'Aragó. Saltem, tenim aquí a la penúltima línia que aquest noi Alfons, el que li tocava, es va morir a Flandes i també es va morir a Arbeca, es va morir 2 vegades, no? Llavors, entre l'Alfons i la seva germana Joana, tenim en Francesc Ramon, que també va venir jove i aquest noi, amb 20 anys es va casar, no va donar cap hereu a la casa i llavors el que és curiós és que va traspassar els estats familiars en vida seva, o sigui, a 3 anys abans d'aquesta primera mort, perquè si el seu germà es va morir 2 vegades, ell també s'hi podria morir, no? Llavors, és estrany aquest cas que traspassés tot això, que encolomés la mort a la seva germana, no? Però tenim en Lope de Vega que va voler rehabilitar els Cardona, és a dir, que hi ha alguna cosa que està passant amb els Cardona, i a més va escriure la Dragontea, que era un intent de rehabilitar en Francis Drake també, no? Bé, abans d'això, mirem aquestes 2 dates, que és la data de naixement d'en Francesc Ramon i la data que traspassa els estats familiars. Perquè llavors preguntarem a en Francis Drake quin any va néixer. Allà no tenen la partida de naixement, però igualment en aquest quadre, per exemple, veiem que tenia 42 anys l'any 1581. Per tant, la resta és fàcil, va néixer el mateix any que en Francesc Ramon. I què va fer en Francis Drake el 1572? Doncs abans d'aquesta data se suposa que anava a Amèrica, però és en aquest any quan ell va el primer cop amb el seu vaixell i com a capità, i després ja va ser un no parar això. Llavors la pregunta seria, podria ser que en Francesc Ramon i en Francis Drake fossin la mateixa persona, perquè llavors entendríem per què en Francis Drake anava a Portugal a trobar mapes, perquè de fet anava a casa dels avis, perquè la reina Isabel li havia regalat un penjoll, perquè era un gran navegant, perquè la seva família hi havia almiralls i tot plegat, no? Llavors, per acabar, em queda un minut, llavors la relació entre... Podria ser un mig. La relació amb el seu nom, o sigui, Drac, això també ho hem vist amb Lope de Vega, que feia Dragontea, Drac i Dragó, això és de la Inquisició espanyola, que també li deia molts noms, però un era Francis Drac. I el seu escut, ell feia servir un dragó. Per tant, tenim que un drac és un dragó, i dragó sona com d'Aragó. Seria una manera molt simple de canviar el seu nom. Francesc d'Aragó, doncs Francesc Drac. Si ho volguéssim fer més complicat, giraríem Drac al revés, ens sortiria Cart. Cart és com comença Cardona, però també és l'escut dels Cardona, que són 3 carts. I si encara volguéssim trobar una tercera manera de dir, no, vull veure més fàcil, doncs es diria Francesc d'Aragó, perdó, Ramon d'Aragó
i de Cardona. O sigui que hagués fet un acrònim amb el seu nom. Per tant, el meu sospitós de ser en Francis Drake és Francesc Ramon d'Aragó i de Cardona.